I Nariana estava beníssim, corria igual que ses germanes, però de repente un dia vàrem veure que li sortien molt de cops per ses cames, el dia següent ja era per sa panxa, per sa esquena, i després ja per els braços i per ses galtes, i la vàrem donar al metge a Suècia, i en 5 hores ja mos vàrem dir que era molt probable que tingués leucèmia. Nariana i la seva família eren a Suècia, terra natal de son pare, en el moment del diagnòstic. Començaren el tractament contra la leucèmia allà i als 10 dies tornaren a Palma. La notícia la reberen el juliol de l'any passat i sa mare explica els moments d'incredulitat que visqueren. Nariana és un clar exemple de superació. Ella se troba beníssim, sap que està malalta perquè la duim a l'hospital, però no ha tingut mal en cap moment i sa quimio, bueno, qualque vegada sí que li ha afectat més que altres, però no està tombada en el llitet o en el sofà sense fer res. Ella està molt activa, amb energia, juga, bota. Ara a la petita de 4 anys li queden de 8 mesos de tractament. Segons conta sa mare, es tracta de quimioteràpia oral a casa i anar son espases cada 2 setmanes per fer control d'analítiques. La família de Nariana està agraïda del suport de professionals que han rebut durant aquest temps. Nosaltres encara érem a Suècia i ja mos va telefonar a Spanov per posar-se en contacte amb nosaltres, per oferir-nos tot el suport. Tenim una, a son espases, una psicòloga que ve cada dia que el nen està ingressat. Hi ha en Pau, que és el musicòleg, que també ve quan els nens estan ingressats a fer música. Tenen pallassos, tenen una treballadora social que s'encarrega d'ajudar-te en tota la paperassa. A Son Espases es detecten cada any de mitjana entre 25 i 30 casos nous de càncers infantils. La leucèmia i els tumors cerebrals són els que més afecten els menuts. Estamos hablando ahora de cifras de supervivencia global del cáncer infantil que superan el 80% y es una buena noticia. Y hablando de leucemias también, o sea, la leucemia linfoblástica aguda, pues estaremos casi cerca del 84-85% de supervivencia. Cifras que no se alcanzan para nada en la población adulta. El 2% dels càncers infantils que es detecten a Espanya es diagnostiquen a les Illes Balears.